El 14 de desembre de fa 25 anys es feia tot el país la primera vaga general de la democràcia. La van convocar els dos principals sindicats, Comissions Obreres i la UGT, en contra de la reforma del mercat laboral que abaratia l'acomiadament i possibilitava els contractes temporals per als joves. Què, us sona tot això? Doncs aquesta gran aturada es convocava contra el PSOE de Felipe González, que llavors era qui governava. A Cardedeu ens va deixar amb imatges impactants, el Centi tancat, la Fleca Vella, les novetats i també l'oficina de la desapareguda Banca Catalana. El 14 de desembre, el numeratge 14D, s'ha convertit, de fet, en una jornada històrica. Una jornada històrica perquè prop de milions van secundar una aturada general convocada pels sindicats majoritaris de l'Estat espanyol, Comissions Obreres i UGT. A la nostra vila, a Cardedeu, també aquesta aturada va tindre un seguiment gairebé total i es podia veure als carrers de la nostra vila absolutament deserts, la majoria, per no dir totes les fàbriques i comerços de la nostra vila, tancats. De tota manera, malgrat aquest èxit, malgrat aquest seguiment massiu per part dels treballadors de Catalunya, d'Espanya, com hem dit també, de Cardedeu, es van produir a la nostra vila uns petits incidents. Precisament per saber què és un piquet informatiu, si un piquet informatiu és una pressió contra els treballadors per no tenir un altre dret, que és el dret a anar a la feina, teníem nosaltres tres representants de Comissions Obreres que van ser piquets informatius a la nostra vila. Ells ens explicaran, com us hem dit, què és un piquet informatiu. Hola, molt bona nit. Hola. Vosaltres veu, amb les imatges que veurem d'aquí una estona, veu estar a la porta d'alguna de les empreses de la nostra vila com a piquets informatius. Què s'entén per un piquet informatiu i quina és la feina d'un piquet informatiu? Especialment el piquet informatiu, ja lo dice, lo que es informar de una qüestió concreta. En este dia del 14D, el hecho concreto era de que había que informar los motivos, el porqué y la necesidad de hacer huelga a todos los trabajadores de España. Y bueno, nosotros cumplimos con nuestra obligación, fuimos a las empresas que fue necesario. I parlant de problemes econòmics, com us sembla que ens va afectar la crisi de 10 anys més tard, la de 1992? Davant el desgavell econòmic que hi ha hagut aquests últims dies, tant al nostre país com a la resta de l'Estat i fins i tot a Europa, hem cregut oportú treure la càmera al carrer i preguntar als ciutadans de Cardedeu si d'alguna manera els afectava la crisi econòmica. Això és l'enquesta al carrer. ¿A vostè li ha afectat la crisi econòmica? De momento no. Però pensa que el pot afectar? Sí, puede afectar, sí. Claro. Sí, sí. Com? Si siguen los precios subiendo las cosas y los sueldos bajando, ya me llega. Si a mí del sueldo que llego me quitan un poco hoy, mañana me quitan otro poco, pues si hoy vivo un poco apretado, más adelante viviré más apretado todavía. Entonces me llegará el asunto económico. De moment, en res. No ha notat? No, normal, i penso que no afectarà la gent, eh? Això és una cosa que solament es publica als diaris i prou. Pensa que no és veritat que hi ha crisi? N'hi ha una mica, però no tanta com se diu, eh? És més el que es publica, el que es parla, però jo a nivell familiar penso que tothom pot anar tirant ni fent. Una mica. Com? En què ho ha notat? Mira, en que la nòmina, vull dir, el sol del marit és més esquifí, que el col·legi és més car, vull dir, totes les coses de la vida normal són més cares. Els impostos són molt més, arriba ara mateix en aquest moment encara puc arribar, però quan arriba després la primavera que s'han de pagar tots els impostos em veig a vegades a desitjar. Hem de començar a treballar i a fer com sigui, a treballar. I creu que durarà molt aquesta crisi? No ho sé, filla meva, com que fan ells el que li sembla, si Déu no fa una mica de mà, si l'Espírit Sant no ens ajuda a moure els cors durs de la gent que no mana, que no organitza bé les coses, malament arrai. Doncs sí. En què ha muntat? M'està afectant des de fa bastant temps. I creus que...? En molts aspectes. En aspectes de... des d'anar a comprar cada dia o a botiga fins a fer petites inversions que no puc fer. I creus que durarà molt, que va per llarg? Espero que les perspectives del senyor Salchaga es compleixin i a finals d'any que ve anem una mica més bé. Ja fa molts anys, amb la pobra situació dels jubilats, pobrets, oi? És una cosa que es nota, però mira, anem nedant i guardant la roba, què volem que hi faci, oi? En què ha notat aquesta crisi?
Bueno, la crisi es tradueix, a mi modo de veure, en una certa dificultat econòmica, d'esperit i d'ànimo no, perquè tenim molt entusiasme i això és el que crec que ens ho farà superar. Però vostè segueix fent la mateixa vida que feia abans, fa un any. Sí, sí, sí. Bueno, és que la meva edat és molt difícil canviar, oi? No, vaig fent, sí. Home, potser he quedat limitat a alguna cosa, oi? Però, vaja, mira, mentre no empitjori encara donaré gràcies a Déu. Però de moment no. No ha notat en cap aspecte? No, no, ara no. Creu que a la llarga es notarà? Pues suposo que sí. En quins aspectes? Pues en l'aspecte, diguem, econòmic, que la gent no podran comprar el que voldran. Jo de moment, pues, com per dir-te, no, ni sí, no sé com dir-te, no... Segueix fent la mateixa vida? La mateixa vida, sí. I creu, a mi el que m'ha afectat va ser quedar viuda, però la vida l'he anat seguint, com que la vida continua, pues has d'anar seguint igualment. I creu que aquesta crisi econòmica té per llarg, on s'afectarà més? Ah, això sí que no t'ho puc dir, noia, no ho sé. Home, a mi m'afecta. En què ho han notat més? Pues, mira, amb diverses coses que vaig a comprar i, pues, i els gastos que hi ha, els pressupostos, ai, els preus i després els pagos que ens posen, que tot s'augmenta cada dia. I vostè creu que durarà molt aquesta crisi? No entenc res amb aquesta. Val, gràcies. Pues molt. Ha afectado bastante porque tenía negocios con el extranjero y algunas cosillas y sí, ha afectado bastante. Y la caída de la moneda y que sigue cayendo, pues afectará más todavía. ¿Y creo que això té per llarg, aquesta crisi? Es difícil, vamos a tener que apretarnos todos bastante el cinturón, como nos vienen diciendo, y a más contribuir. Y no va a ser un gasto como normalmente hasta la fecha veníamos diciendo, que es cosa del Estado, no es cosa del Estado, sino que puede que la crisis tenga mucho que ver el Estado, pero la vamos a pagar todos, de nuestro bolsillo directamente además. A mí no. Gens, no has notat en cap aspecte? En cap aspecte, res. Si creus que és exagerat el que diuen els diaris? Home, jo no ho sé, suposo que sí que hi ha crisi, però jo no ho noto. No. Pues sí, una mica sí. En què m'ho ha notat més? Home, m'ho ha notat molt la feina. La feina ha baixat bastant. I creu que durarà molt? Home, espero que no duri molt, si no anirem a parar. De moment no. No ha notat en cap aspecte? Directament encara no. Creu que exageren els diaris, potser? No, no crec que exagerin, que arribarà. Home, això és, jo sóc de les persones i no puc dir-ho, perquè relativament no... Tinc negoci, però per ara no puc dir res. No, és a dir, no hi ha afectat, no ho noto. Per ara no, per ara no. Més endavant poder sí. Creu que es notarà més. Home, poder més endavant anirem més malament, però ara per ara no tinc res que dir, perquè fa poc que ho han fet. I quan estigui més temps sí, sí que es poder sortirà malament. Però diuen que l'any que ve sortirà molt malament, però ara a mi no m'ha afectat en res. Molt bé, moltes gràcies. Negoci, però no estan, per ara no. Ara, el negoci que tinc és un negoci per ara, va, però veurem endavant. Ah, molt. En què ho ha notat? En tot. En què, per exemple? En els cèntims. Amb els cèntims i amb els preus? I amb els preus que ho pugen tot cada dia.